Conèixer la seva malaltia i rebre informació per a protegir i millorar l'estat de la seva columna vertebral. El primer taller d'infermeria per a afectats d'espondilitis anquilosant serveix per a dissoldre dubtes sobre esta malaltia crònica que afecta a les vèrtebres de la columna. Per a entendre un poc l'infermeria i per donar-me consells, activitats, de com fer dur-te una teua vida i aprendre'n al dia a dia. I veure que podem fer de tot, que no... Perquè jo, la veritat, estava bastant assustat. Jo dic, bueno, si tinc això, jo no puc ni menjar-me, perquè em farà mal d'esquena, que no puc ni agachar-me a fer ningú esforç ni res. I veig que sí, que efectivament, pues, seguint unes pautes, pues, que podem portar una vida pues, lo més normal dintre de lo que nosaltres tenim. Dubtes i també informació sobre exercicis, hàbits de vida i consells per a controlar la malaltia i evitar recaigudes. El papel de la enfermera a nivel de educación creo que es básico en todas las patologías. Aquí estamos hablando de una patología reumática, pero el ganarte al paciente, el hacerlo, como has dicho, empoderado, pues la verdad es que realmente va a marcar que el paciente cumpla mejor los objetivos. Educació per a la salut, on també hi ha lloc per a la relaxació. Cuando uno ha hecho mucho ejercicio, esa zona está más contracturada, entonces ella está con la cabeza inclinada y los ojos cerrados. Los únicos que me vais a ver sois vosotros, ¿vale? Y nada, hacemos ahí un pequeño masajito, es muy bien, muy suave en toda esa zona. Jo vaig al metge i a vegades o bé per pressa o bé per... No li pregunto més de moltes coses, que a vegades pense, ai, això és una tonteria, no li ho preu. I Lola m'ajuda a aquestes tonteries que penso jo que són, que per mi són importants, pues, a contestar-me-les i a solucionar-me-les i a recordar-me coses que tinc que fer. El Servici d'Infermeria de la Unitat de Reumatologia d'este hospital organitza cada mes un taller dedicat a una malaltia, una manera d'educar al pacient i donar-li les ferramentes per a conèixer i controlar millor la seva afecció.